crec que hi ha poques ciutats avui a Europa que puguin mostrar una diversitat viscuda de manera convivencial, com ho fa avui la ciutat de Barcelona, sense problemes ni conflictes greus. Però sí que és veritat que de vegades aquestes convivències són fràgils i per tant s'han de cuidar, s'han d'alimentar, s'han d'acompanyar. Un dels objectius d'un acte com el d'avui és afermar aquestes mirades constructives, positives, de reconeixement, de respecte del conjunt de la diversitat que viu la ciutat i en qualsevol cas prevenir altres mirades que puguin ser més reticents a viure aquesta diversitat de manera absolutament positiva. El Dia de la Diversitat és una expressió més del ferm compromís de l'Ajuntament de Barcelona amb els drets humans. És per això que s'organitza aquesta activitat on participen més de 900 joves d'entre 12 i 18 anys amb la idea d'apropar-los i de fer-los reflexionar sobre els drets fonamentals en el si de la Unió Europea, és a dir, el dret a la igualtat des de la diferència i la diversitat de tots els ciutadans i ciutadanes de la Unió Europea i, lògicament, de la nostra ciutat i del nostre país. El Dia de la Diversitat ha estat una iniciativa de la Regidoria de Drets Civils en col·laboració amb l'Agència Europea de Drets Fonamentals, amb l'Institut Municipal d'Educació de Barcelona, amb l'Oficina a Barcelona del Parlament Europeu, amb el districte de les Corts, especialment amb el centre cívic on estem celebrant, el centre cívic Pere IV, i amb 17 entitats i associacions de la nostra ciutat que treballen el tema dels drets humans, l'educació en drets humans i la garantia de drets humans a Barcelona. Well, the European Agency for Fundamental Rights is an agency of the European Union which has a task to provide assistance and expertise to the European institutions. This is the second year working with Barcelona, and I think it demonstrates again how Barcelona feels about itself. So it's very important for us that Barcelona has a Diversity Day and demonstrates its commitment to a lot of these values. Aquest ha estat un treball que s'ha fet bàsicament del que és Educació per la Ciutadania, una assignatura que ens acosta molt a Europa i a partir d'aquesta assignatura s'ha fet un treball sobre els drets humans, la diversitat. Els centres ho han anat treballant i avui és la culminació en aquests tallers i aquest treball conjunt que fem aquí. També a partir del que es fa aquí, molts centres educatius continuen també treballant i reflexionant dins d'aquesta assignatura sobre la diversitat.